Doncs bé, jo quan vaig rebre el primer Puntes Rebels del 2019 vaig dir, hola, quin projecte més interessant, no? Hi havia una de les noies que sortia que era amiga meva i li vaig dir, ei, Neus, explica'm una miqueta com va, perquè com ho has fet, tal, i m'ho va explicar i la veritat és que ho vaig treure superinteressant i vaig dir, vinga, va, doncs m'animo. I llavors vaig escriure el mail i vaig dir que sí, llavors vam tenir diversos contactes durant diversos mesos i l'experiència és molt guai, no? El projecte és molt interessant i això de que sigui aquesta donació solidària i que acabi tenint aquest projecte també aquesta vessant feminista, doncs penso que és un projecte molt potent i que pot tenir un futur molt brillant.